dir que no tens problemes de salut mental és com voler-te situar a l'altre costat, el dels normals, el de mi no em passa res. I això és, a part del que dèiem, no? De molt poc honest, amb molt autoestima. Perquè què vol dir? No? És no voler-me posar en el costat dels que patim, en el costat dels que no estem bé, en el costat dels que som dèbils, en el costat dels que tenim desequilibris, en el costat dels que... Això a vegades doncs, fa por just perquè t'estigma. Senyal d'infàmia, de baixesa moral, de capteniment deshonrós. Símptoma o signe morbós persistent característic d'una malaltia. Autoestigma. Es produeix quan les persones que tenen un trastorn mental assimilen els estereotips que se'ls atribueixen socialment, els assumeixen com a propis i se'ls autoatribueixen. Però per què hi ha tant tabú i tant estigma? Venim d'una història també on els problemes de salut mental doncs, tenen els prejudicis de perillositat, d'incompetència, igual en vez de pensar que té una depressió diuen mira que mandrosa, no? Que fluixa, que dèbil. Tots aquests estigmes, tots aquests prejudicis que conformen l'estigma no facilita la recuperació de les persones quan la societat t'està discriminant pel fet de que tu tens un trastorn mental. Depèn del diagnòstic, doncs, hi ha uns estereotips com el de violència, no? Que pesen d'una forma més forta que d'altres. Pesa tot el conjunt de la salut mental, però, per exemple, recauen més força amb els trastorns psicòtics, com és això, no? L'esquizofrènia, el trastorn esquizoafectiu, amb certs punts de bipolaritat. Però al final, no, el diagnòstic aquest també t'acompanya al llarg de la teva vida i tu, si te'l creus així com fas, com a condemna, no? Com a etiqueta grossa que et pesa, doncs no és el mateix que t'hagin dit que tens una mica d'ansietat a que tens depressió, o que tens un trastorn bipolar que està com més ben considerat, entre cometes, no? Que una esquizofrènia. No tots els trastorns tenen el mateix estigma. El discurs dominant, així biomèdic, és tan fort que fins i tot tots, no? I jo mateixa, que en soc molt crítica, el tinc també molt a dintre. És fonamental la part psicosocial, no? I per tant s'ha de fer molta feina en el que és les causes del problema, no només en posar un parche ara que ja estàs com amb el problema de salut mental, sinó doncs anar al que és això, no? A les arrels, a les causes. Llavors s'ha de fer moltíssima feina a nivell social per canviar el sistema capitalista actual. Així, tal com sona. Perquè, clar, tenim un món en el que la productivitat, les feines que són de moltíssimes hores, amb molta exigència, molta sobrecàrrega, amb uns sous baixíssims, amb uns habitatges que no es paguen amb el terç del sou, com es deia abans que s'havien de pagar. Hem d'invertir més de la meitat o 3/4, i això no és sostenible, no? Tots els drets fonamentals, les necessitats bàsiques haurien d'estar cobertes i es reduirien moltíssim els problemes de salut mental. Cada cop estem en un món més individualista, més atomitzat, més de grans ciutats però amb molta gent sola. Aquest no pot ser el camí. L'aïllament també és un factor de risc fortíssim per desenvolupar un trastorn. El sentir-nos sols, no l'estar sols. Quan un està sol perquè vol, mira, fantàstic, jo me sento aquí un rato sola i disfruto dels ocells, del que jo vulgui disfrutar. Però si em sento sola a la vida, se me'n va el lligam amb la vida, no? De poder amb tot, no? I tu pots amb la nena, tu pots amb la feina, tu pots amb l'activisme, tu pots amb tot. I amb tu mateixa. I amb tu mateixa, sola. Doncs no puc amb tot sola. No vull poder amb tot sola i no m'agrada aquest discurs.
perquè el que genera és és això, no? Molt malestar i molta frustració, perquè és que no és veritat que puguem amb tot d'aquesta forma sense conseqüències en el nostre propi cos i ment, no? Al final som tot un. Llavors, bueno, mira, doncs jo necessito ajuda, i tant. Sense tot aquest background, no? de pensar doncs, que no et mereixes estudiar una carrera, o no et mereixes el que desitges, no? Treballar de vés a saber què, o no treballar i fer un voluntariat que t'ompli moltíssim. No tots tenim per què tenir els mateixos interessos i objectius a la vida. El que és important és que puguem ser feliços amb la vida que desenvolupem.